Hola, Wellovers. Des d'una de les meves sales preferides del vestuari, que és la sala d'encarregats de material, us saludo i us ensenyo la meva vida a Munic, aquí amb el Munic 1860. Una abraçada. Bueno, pero da igual. Saludo a Martín Herrera, anem a la carpa, un altre patrocinador i en Calleu. Bonic, disfrutant després d'una bona setmana, d'un bon resultat, vestit com un